El món és un escenari. Homes i dones, no som més que actors. Tots hi tenen les seves entrades i sortides. I un mateix home pot fer molts papers. Perquè els seus actes són les 7 edats. Primer l'infant, plorant i bevejant els braços de la vida. El nen, queixós, amb cara de matí brillant. Andrós com un cargol, anant cap a l'escola a contracor. Després l'enamorat sospirant com un forn. Amb la seva vela de melanjosa sobre les celles de l'enamorada. I després ve el soldat ple d'estranys juraments. Barbut com un jao gelós d'honors. Vament, absorbit per les baralles. I buscant la bombolla de la fama a la mateixa boca del canó. Després ve el jutge. Amb la panxa rodona, farcida de capons. Amb ulls severs, la barba ben tallada. Ple de savis refranys o bé tòpics, i així fa el seu paper. L'edat sisena porta xinel·les i batí. Ulleres sobre el nas i diners al costat. Les calces juvenils encara ben guardades. Són un món massa gran pels seus canells tan secs. La veu gruixuda d'home es torna altra vegada com de flauta infantil i sona com xiulets. I en la darrera escena... La fi d'un conte estrany, ple d'esdeveniments. És la segona infància. El pur oblit. Sense ulls i sense dents. Sense gust. Sense res. Thank you.